El pintor d'Olesa de Montserrat, Salvador Batalla, ha inaugurat una exposició d'olis a la Galeria d'Art del Casal de Gent Gran de Berga. Fins al dia 15 d'abril podem acostar-nos al casal per contemplar els 17 paisatges de Catalunya que Batalla ha pintat últimament. També trobem, naturalment, un Pedraforca. Batalla explica que els paisatges de Catalunya són el seu tema. S'hi troba més a gust i també inspirat. La Cerdanya, la Garrotxa, la Vall d'Aran o el Berguedà són comarques catalanes que el pintor retrata amb varietat de colors i pinzellades. L'horari en què es podrà visitar l'exposició és de 10 del matí a 1 del migdia i de 3 a 8 de la tarda.